Hola, sóc la Sandra, la directora de l'Escola Gaspar de Queralt, i us vull donar la benvinguda a la nostra comunitat educativa. Voleu conèixer com treballem a l'escola? Doncs tot el nostre equip humà us definirà amb una sola paraula com senten i com treballem a l'Escola Gaspar de Queralt. Desitjo que us agradi. Escoltem les emocions. Treball en equip. Pertinença a la comunitat. Escola participativa. Implicació. Relació propera. Treball cooperatiu. Qualitat educativa. Rigor. Coeducació. Formació contínua. Treballem per la inclusió. Companyerisme. Esforç. Clima de tolerància. Diàleg. Respecte. Compromís. Escolta activa. Eficàcia docent. Comunicació. Empatia. School open to the world. Diversitat. Bona acollida als alumnes en pràctica. Sentit d'equip. Estem oberts a nous reptes.